Bueno, han d'arribar a la resposta, eh? Ei, jo no me poso! Fort! Calla, muntaje, que se va, que se... Ai! Que se centren, que si no se les va. Aquí! Mira, mira aquí! No sé, és una que veia! Pero Cari tenía que ir. Silvia, no, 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 Silvia. Tu costa clar pura, això. Però és que l'accent... Però... Com ho generant? Vamos! Si és clar, és que si no baixen no faran per res. No sé, ja el podem, ja sé que no ho ha de fer. En té una. Només ha apuntat una. Només ha apuntat una. T'ha caigut, també. És aquest. Jo dic a en Xevi, però no li passa aquesta la barca. Déu, Zé, l'home era teu fill! Allà hi ha el fill. Bueno, sí, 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 toquen a terra. Aquesta? Sí, que maca aquesta, eh? Molt bé, guapos! Escapa més, més, més de... Ja estic. Com ha aguantat, perquè hi ha un bon tros. Vols dir que arribarà la missanya? Veu que rellisca molt, eh? Veu que rellisca. Ja no queda, ja no hi és. Merda. Arribem!
Què? Anant bé? Però, porat, eh?